Grande. Hola, tochitotes, i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui anem a parlar del poliesportiu, de tot el que està per ocórrer en les pròximes dates a nivell d'esports de la nostra comarca i de la ciutat de Gandia. Per una banda, eixa última hora del Club de Futbol Gandia, que ha incorporat a un nou porter, a un nou guardameta, a les files en l'última hora. Ja saben que fins a esta mateixa setmana es podia fitxar, es podia incorporar jugadors, i en última hora ha fitxat a David Català, o Cata, com li diuen a nivell esportiu, nou porter de 24 anys, però amb gran experiència, en preferent. Ara parlarem d'ell. També parlarem dels events d'este cap de setmana. Per una banda, el triatló Ciutat de Gandia, en la seva 13a edició, que recorden, farem en directe per Telesafor. Sentirem també a la regidora d'esports i al president del club organitzador, així com un torneig de bàsquet per a categories inferiors, ja tradicional també a la nostra ciutat, i que també es disputarà este cap de setmana. Tot això, així, en Fem Esport. Comencem. I el Club de Futbol Gandia ja té nou porter, David Català, o Cata, com li diuen dins del món futbolístic, és el que tenen en les seues pantalles. Ve directament des de l'Sporting Club Requena, on era titular, on portava 3 temporades, té tan sols 24 anys, però ja té una dilatada experiència, sobretot en regional preferent. Com dèiem, ve del grup 2, del Requena, després de jugar tota la temporada com a porter titular en aquest equip, i anteriorment havia estat també en el Huracà de Montcada o en el Bunyol, entre altres també en el Recambios Colón, i on en tots els seus moments ha sigut porter titular. Arriba sobretot per a cobrir la baixa de Pablo Coronado, que ja saben que es va lesionar fa unes setmanes i que probablement es perga tot el que resta de temporada. Fins a aquest moment, una vegada s'havia lesionat Pablo Coronado, li havien donat l'alternativa, l'oportunitat, a Vicent Puig, el segon porter del Club de Futbol Gandia, i havia pujat el porter juvenil, Gavi, per a intentar estar de segon porter. Doncs bé, a partir d'ara, entre els dos, entre Vicent Puig i Cata i David Català, s'hauran de disputar la porteria del Club de Futbol Gandia. Ara arriba la gran pregunta, la pregunta clau. Adrián Ferrandis, que per cert va coincidir en ell, en Cata, en la seva etapa al Bunyol, per tant, Adrián Ferrandis, ja se n'anava, la pregunta és, confiarà en el que t'ha cobert les esquenes quan ho necessitaves amb la lesió de Pablo Coronado? És a dir, confiarà en Vicent Puig, que quan ha tingut l'oportunitat, la veritat que ho ha fet molt bé, o per altra banda li donarà també l'alternativa al nou porter, que és un porter de garanties, això sí, que ve de fer una de les grans temporades, sobretot en el Requena, i que també està per a jugar, perquè no ve de gelat, ve d'estar entrenant i d'estar inactiu en el seu equip anterior. Per tant, eixe és el gran dubte que hi ha. Ja per este mateix diumenge, a les 6 de la vesprada, en el Cariano, en eixe partit importantíssim on el Club de Futbol Gandia juga el títol, o també la resta de temporada fins a arribar al play-off d'ascens. Veurem a qui li dona la titularitat i la porteria Adrián Ferrandis en els 4 partits que queden de temporada, més els, esperem, els 3 restants del play-off d'ascens. El que és evident és que Cata ja és jugador del Club de Futbol Gandia i així responia a les preguntes del club esta mateixa setmana en el seu primer entrenament. Por dentro me supera. Vamos. Sí, eso es, chicos. Llevo 3 años buscando un proyecto así como el de Gandía, de hacer promoción, y estuve 3 años en Requena buscando eso, confiando en el proyecto, y bueno, al final este año ya no nos jugábamos nada y me pegan un toque y aquí he venido a darlo todo y a conseguir el objetivo. Bueno, al final llego aquí con muchas ganas de conseguir el objetivo y espero estar pensando ya que el 5 de junio estamos celebrando el ascenso a tercera división. Bueno, el recibimiento del cuerpo técnico, ya el cuerpo técnico a Ferrandis ya lo conocía de antes, de cuando él entrenaba a Buñol, y muy bien. Y bueno, de los compañeros, brutal. Un vestuario muy, muy bueno y me han recibido a lo grande. La verdad es que muy contento y muy a gusto. Y
I este diumenge 24 d'abril, a partir de les 9 del matí, es disputa la 13a edició del triatló Ciutat de Gandia. Un triatló que entra dins del circuit provincial de triatlons, és a dir, una mena de campionat autonòmic, també dins del circuit del campionat autonòmic, i també, com a gran novetat, entra dins dels campionats del CADU, és a dir, els campionats universitaris organitzats per la Universitat d'Alacant. Al voltant d'uns poc menys de 400 triatletes vindran fins a la ciutat de Gandia per a disputar este gran trofeu, este gran triatló, que ja saben que és un triatló de categoria sprint, és a dir, que està composat per 750 metres de natació que discorren pel port de la ciutat de Gandia. Com a novetat, este any començaran ja des de dins de l'aigua, no es llançaran des de fora. Després, seguidament, seran un poc més de 21 quilòmetres de bici, composats en un circuit de 4 voltes per primera i quarta línia de la platja de Gandia, i finalitzarà amb 5 quilòmetres de carrera a peu, tots ells per primera línia de la platja, un circuit que arribarà més o menys fins a l'hotel Bairén i tornarà, i se li pegarà dues voltes a esta recta per a completar aquests 5 quilòmetres quilòmetres de carrera a peu. Una prova, la d'este diumenge, que una vegada més Telesafor emetrà en directe, en rigorós directe, en alta definició, i també, com sempre, per streaming en telesafor.com, perquè ja saben que Telesafor sempre està, com ja saben, del costat de l'esport. Esta setmana ha estat presentat al Consistori Gandia, a l'Ajuntament de Gandia, i la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, parlava d'esta forma sobre la prova i la tradició que ja té dins dels events de la ciutat de Gandia. La sentim. I, bueno, és una prova que, com sabeu, està molt consolidada, portem 13 edicions. Tindrà lloc el proper cap de setmana, el diumenge dia 24 d'abril, des de les 9 del matí, i s'espera una participació aproximada de 400 participants, no arribarem en principi. I com a novetat enguany, el triatló, a banda de ser una prova esportiva on participaran triatletes federats, també és campionat autonòmic universitari, és el CADU, està organitzat per el club en la col·laboració de la Universitat d'Alacant, i per aquest motiu també tindrem al voltant d'uns 60 esportistes universitaris, triatletes, que estaran disputant-se el campionat autonòmic universitari. Per part de l'Ajuntament de Gandia, pues, agrair especialment al club per la implicació, pel treball que fa en l'organització d'aquest esdeveniment. Sabeu que ells es volquen en l'organització d'aquesta prova. De fet, per això normalment del club anfitrió no hi ha molts triatletes participants, perquè estan en l'organització, fem de voluntaris i velant per a que tot isca de manera correcta. També estava en la presentació de la prova el president del club organitzador, ja saben, Àlex Muñoz, que és president del Club Triatló Gandia, que, com dèiem, organitza la prova. Una prova que, per cert, tindrà al voltant d'uns 90 voluntaris, tots ells, tots i cadascun d'ells, que corresponen al Club Triatló Gandia. I és que els triatletes del club organitzador, en lloc de participar en la prova, com bé deia Lídia Morant, en lloc d'estar participant, el que fan és estar de voluntaris i fent que s'organitze de la millor forma, com ja va passar l'any passat, encara que esperem que este any, sense que estiga passada per aigua, per a que siga tot un èxit d'organització, com ja va passar l'any passat. Per cert, un d'ells, el que va quedar segon en el trofeu, en el Triatló Ciutat de Gandia de l'any passat, i que va guanyar el Half Icon de Gandia, també en la edició d'octubre, estarà amb nosaltres comentant i analitzant tot el que ocorre en aquesta prova. Estem parlant, ja saben, del molt conegut Miguel Fernández. Doncs bé, com dèiem, el president del Club Triatló Gandia també comentava la gran oportunitat que és per a ells que Telesafor estiga emitint en directe este Triatló Ciutat de Gandia. El sentim. Bueno, sí, la prova serà retransmitida por Telesafor otro año más. El año pasado fue un poco... Fue una experiencia bonita, lo que pasa que no salió bien porque nos cayó gran diluvio. Pero nos salió bien lo que fue el tema de la retransmisión, porque realmente al final el triatlón lo conseguimos sacar. Pero sí, lo retransmitirá Telesafor en directo y estamos encantados porque creemos que este año será un poquito mejor todavía. 13ª edición del Triatló Ciutat de Gandia. Domingo 24 de abril desde las 8:30 de la mañana. 750 metros nadando. 21 kilómetros en bici. 5 kilómetros de carrera continua. Y todo en directo por Telesafor. Con todas las imágenes y los comentarios de Marc Oliva. El domingo 24 de abril, una cita con el deporte en estado puro. Y desde el puerto y playa por la televisión de Gandía. Y en alta definición HD y por streaming telesafor.com.
I este cap de setmana la veritat és que serà molt mogut a nivell esportiu en la nostra ciutat, perquè també es disputarà la Bàsquet Cup Gandia, una competició, un torneig de bàsquet de categories inferiors que portarà fins a la nostra ciutat al voltant de 130 equips de tot el país, de tot el panorama nacional, en al voltant uns 1.500 esportistes, 1.500 jugadors i jugadores de bàsquet que estaran així, en la ciutat de Gandia, per a disputar esta Bàsquet Gandia Cup. Una prova que estarà disputada en diferents seus, en diferents llocs de la nostra ciutat i també de les ciutats dels voltants de Gandia, i que la part més important és aquest caràcter també turístic que portarà la nostra ciutat, amb més de 12.000 pernoctacions de tant jugadors com familiars durant este proper cap de setmana. La regidora d'Esports de Gandia, Lídia Morant, també analitzava i veia amb bons ulls este caràcter turístic d'esta Gandia Basket Cup. La sentim. És un torneo de baloncesto de categories inferiores y más o menos la previsión de participantes es de más de 100 equipos y más de 1.300 deportistas, que es un dato a destacar, que estarán quedándose aquí en Gandía. Por tanto, este evento tiene esa doble vertiente que, en la que ya venimos trabajando, ¿no? De deporte y turismo, de promoción de Gandía como un lugar donde practicar deporte. Y el evento en sí tendrá lugar en diferentes sedes. En lo que respecta a Gandía, se ocuparán el pabellón del Raval, el pabellón del Polideportivo, las pistas polideportivas exteriores, incluso este año también la pista polideportiva de Beniopa. Y luego también jugarán partidos en otras sedes. Luego de esto también Nacho nos dará un poco más de información. I fins així un nou Fem Esport. Ja saben, amb eixos events que ocorreran este cap de setmana, el Triatló Ciutat de Gandia, que recorden, podran veure'l en Telesafor des de més o menys les 9 menys quart del matí, 15 minuts abans de l'inici de la prova, i que podran viure, si no estan allí in situ, a través de les càmeres de Telesafor i en telesafor.com, també eixe Bàsquet Gandia Cup amb 130 equips, i com no, el gran fitxatge del porter del Club de Futbol Gandia, de Cata, de David Català. Amb això finalitzem Fem Esport. Nosaltres tornem demà, així, a Telesafor. Una abraçada.